Bom dia. Sigueu benvingudes i benvinguts. Ens reunim aquí per procedir, d'acord amb l'article 37 del Real Decret 2568 de 1986, de 28 de novembre, a celebrar l'acte de constitució de la corporació i posterior elecció de l'alcalde. En primer lloc, de l'ordre del dia, es procedirà a formar la mesa d'edat. L'objectiu de la mesa és la comprovació de credencials i la constitució de la corporació. Per tant, demano al senyor Joan Planchart Julià, com a regidor electe de més edat, que s'assegui a la mesa de plens d'aquest Ajuntament com a president. I també demano a la senyora Anaïs Font, regidora electa de menor edat, que s'assegui a la mesa de plens com a vocal. Com a secretària, actuo jo, Maria Pilar Fondà, secretària accidental de la corporació. Un cop comprovades les credencials i les declaracions d'interessos que ja han presentat tots, que estan aquí per si algú els vol veure, se'ls farà la pregunta continguda en l'article 1 del Reial Decret 707/1979 de 5 d'abril, pel qual s'estableix la fórmula per la presa de possessió de càrrecs o funcions públiques. Senyor Joan Planchart i Julià, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto de discussió del nou Parlament al president i del govern de la Generalitat de Catalunya, que sorgeix de les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb tots nosaltres institucions i a l'Estat català, lliure i sobirà. Senyora Anaïs Font, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya, que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015, per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Una vegada promès el càrrec, es prendrà possessió del càrrec individualment a cada un dels regidors electes. Per això els aniré cridant per ordre alfabètic i una vegada comprovades les credencials que ja ho han estat, el senyor president els hi formularà la pregunta reglamentària. Senyora Carme Albó Valls. Jureu o prometeu a la vostra consciència i honor complir fidelment les nostres obligacions del càrrec de regidor, de regidora de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut de l'Autonomia Catalana? Sí, prometo. Senyor Marc Carreras Marés. Jureu o prometeu a la vostra consciència i honor i complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució o l'Estatut de l'Autonomia Catalana? Sí, ho prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resta a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya, que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015, per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar,
juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català, lliure i sobirà. Senyor Xavier Castelló Castells. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat i al rei i respectar i fer respectar la Constitució a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometeu. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del meu Parlament del president del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'Estat català lliure i sobirà. Senyor Salvador Clarà Pons. Jureu o prometeu a la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut de l'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Prometo per la independència. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament del president del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Senyor Jordi Coromines Simón. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor i consciència de les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo per imperatiu legal. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir la determinació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Senyor Moisès García Milán. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor i complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat i el rei i respectar i fer respectar la Constitució a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo per imperatiu legal. I per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del meu Parlament, del president i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre del 2015. Per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Senyor Sebastià Semblat González. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor i complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015. Per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Senyor Albert Sal i Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Prometo per la independència, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament del president del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixi de les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Senyora Maria Rosa Vila Junyent.
Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president del Govern de la Generalitat de Catalunya, que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'Estat català lliure i sobirà. Realitzat el jurament o promesa anterior i atès que concorrem la totalitat dels regidors electes, es declararà formalment la constituïda la Corporació Municipal. Tot seguit s'ha de procedir a l'elecció de l'alcaldessa en els termes previstos en l'article 196 de la Llei Orgànica del 5/985 del règim electoral general. Teniu un paperet cadascú davant, si poseu el nom. Passarà després en Joan i tireu la papereta a l'Helena per aquest ordre. Senyora Carme Albalvall. Marc Carreras Marés. Xavier Castelló Castells. Salvador Clarà Font. Jordi Coromines Simón. Moisès García Milano. Sebastià Semblàs Gonzalo. Albert Sau Pitriol. Maria Rosa Vila Junior. I per últim votarà el president i la vocal de la taula. Moisès García Milán. Moisès García Milán. Maria Rosa Vila. En Blanc. En Blanc. Maria Rosa Milán. Josep García Milans. Maria Rosa Vila Manuel. Maria Rosa Vila. Josep García Milans. El resultat ha estat el següent. Maria Rosa Vila Joanús, de Convergència i Unió, 5 vots. Moisès García Milans, de Junts per a Mer, 4 vots. En Blanc, 2 vots.
totes les manifestacions fetes es proclamen com a candidat de l'alcaldia del... Per finalitzada la votació i realitzat l'escrutini, ofereix el resultat següent. Què és el que he llegit jo? Què és el que he llegit? Vist el resultat, queda proclamat alcaldessa de la vila de Mer, la senyora Maria Rosa Vila Joan Uix. La pregunta reglamentària. Maria Rosa Vila. Veureu o prometeu a la vostra consciència i honor el complir fidelment les obligacions del càrrec de l'alcaldessa de l'Ajuntament de Mer amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Ara, el senyor Albert Plana López, l'alcalde sortint, entregarà la vara d'alcalde a la nova alcaldessa. Després felicitar també tots els regidors, és un moment especial sempre, Càstia que repeteix a mi també, tots dos, és un moment especial perquè estar de regidor és un compromís, imagina't d'alcaldessa és un compromís igualment, si és regidor, i per tant és un moment de felicitació generalitzada perquè la gent ha votat tres llistes en aquest cas, ha obtingut una representació al seu ajuntament i aquí hem de començar a treballar. Si em deixeu felicitar especialment de la part que em toca als quatre regidors del nostre grup, perquè no ho he dit ni en campanya ni després de campanya, però evidentment tota la llista, en Joan, en Manel, tota la gent que està aquí des del número 12 com una sola persona, la Carme Albó, jo penso que és molt bo que torni a ser regidora després d'uns anys d'haver-hi sigut, que és una experiència.
una persona que parla molt clar, que penso que farà una molt bona feina. L'Anaïs, que puc dir, sense l'Anaïs no estaria aquí, això és ben segur. I li dono les gràcies des d'aquí per haver encoratjat tot el grup. I d'en Jordi, us puc dir també coses bones, ens ha tocat aguantar moltes coses. I ara tinc ganes de que per fi aquest regidor puguis demostrar tota la generositat que et conec i ets capaç. I per tant, que ho posaràs a disposició del poble. Un últim agraïment a l'Albert Plana, el nostre alcalde. I una reflexió. L'Albert Plana va sorgir diferent que aquesta elecció. No? Va sorgir d'una situació subjuntural a Ver i va passar, o sigui, no tenia l'autoritat moral que li conferia el ple, però va fer una cosa molt gran, que és que el número 7, que era el senyor Plana, el número 7, en poc temps va esdevenir el senyor alcalde. I això s'ho va guanyar a tots. I ens he donat les gràcies, m'ho vull emocionar, però si no hagués estat per la seva entrada, segurament jo no estaria aquí ara. No em vull emocionar. Vam establir ponts de diàleg i vam establir ponts de diàleg estant a l'oposició i a l'oposició dura i no volguda moltes vegades. I ho vam aconseguir, vam aconseguir-ho, perquè no aconseguirem nosaltres 11. Això nosaltres ens agradaria deixar-ho clar claríssim. Avui és un ple de Constitució, quan es fan els parlaments per llei, el que fa el candidat és expressar el que vol i sobretot expressar si hi ha hagut pactes o no hi ha hagut pactes. És avui el moment de deixar-ho clar i per tant nosaltres també hem de poder deixar clar avui la nostra intenció durant aquests 4 anys. La gent, com he dit, va votar, hi ha la representació que hi ha i la nit electoral, com diu a vegades en Jordi, tothom tenia molt clar que més o menys què havia passat i tothom teníem uns vots i tenim una responsabilitat per aquests vots. Llavors el que passa després ja no és una cosa que tingui res a veure amb l'expressió popular, sinó és una cosa que té a veure a com nosaltres generem confiances o no, com negociem o no negociem. Nosaltres sí que volíem dir que un pacte de 3 per nosaltres hauria sigut ideal, és a dir, ningú com nosaltres per defensar un pacte de 3, 11 regidors, però no hem tingut la possibilitat, o creiem que hem tingut la possibilitat, perquè no havia representat aquesta força que trasllada la gent en vots, no seria representada després de l'hora de negociar. Per tant, molt al nostre pesar, restem a l'oposició, que no hi siguem, som 11 igual, i tot el que hem dit, la nostra voluntat és acostar. Ara, ens semblava que no podíem acceptar un pacte que per nosaltres era buit de contingut, més enllà de repartir-nos unes regidories. I nosaltres teníem molt clar que tenim prou en aquest seient, que és el que la gent ens ha atorgat, i que per ser amb unes regidories hauríem de tenir una responsabilitat molt més alta, que era parlar d'uns temes concrets, cap on volíem anar. Nosaltres proposàvem el canvi, aprofitant, com vam dir, l'herència de l'Albert, l'herència d'en Xavier, l'herència de l'Alba, totes aquestes herències, però proposàvem un canvi. I ens semblava que si acceptàvem una negociació on nosaltres no vam poder ni arribar a proposar, doncs estàvem traient aquest canvi. Seríem, haguéssim quedat molt bé, i la gent hauria dit són 11, però no haguéssim arribat. I la realitat és que aquí volem fer un compromís davant del poble i davant de vosaltres, i sobretot de l'alcaldessa, de que no hi siguem no vol dir que estiguem en contra. No. Ja vam dir que estar en contra s'ha acabat. Però ens sembla que serem més profitosos pel poble, com han anat les negociacions, més profitosos pel poble si ens quedem en aquest costat
i ajudem des d'aquí a que la cosa funcioni. Això no té per què ser dolent. I tampoc té per què ser dolent un pacte a dos, si està ben constituït, i totes les parts tenen la seva part de distribució de poder. Per tant, nosaltres des d'aquí només afegir això. Restem a disposició de l'alcaldessa, dels regidors del govern, que seran vostès, i nosaltres tenim voluntat de govern sense cadira. És a dir, tenim voluntat d'afrontar els temes que toquen a mer i que necessitaran la cohesió dels 11, nosaltres la portarem segur. Molt bé. Regidores, amarencs i amarenques, companys i companyes de l'equip i de CIU, família, a tots molt bon dia i gràcies per haver-nos volgut acompanyar avui aquí. Una molt sincera felicitació als dos alcaldables que ens han precedit a aquesta legislatura, que ha estat molt i molt difícil. Per a tu, Alba Serra, i per a vostè, Albert Plana, i tots els regidors que us han acompanyat en aquest mandat, que ben demostrat queda la gran feinada que heu fet. Places, carrers i altra molt important de caire interior que ha fet que el poble pogués avançar molt i molt. Moltes gràcies. Vull començar amb les mateixes paraules que ho vaig fer el dia de l'acte de final de campanya. Soc una enamorada de Mer i sento passió per aquest poble que em va acollir fa 41 anys. Des de la vessant més íntima, voldria expressar l'emoció que em comporta aquest repte. Aquest repte és col·lectiu, d'un equip extraordinari, ple d'il·lusió i compromís, ferm sobre els valors de la fermesa, la coherència i l'honestedat. Els eixos en els quals volem exercir la nostra acció de govern es basen en la participació, el diàleg, sobretot de fugir dels enfrontaments i explicar amb transparència les accions de govern. Volem treballar amb rigor i responsabilitat, sense demagògies ni populismes. Aquests darrers dies hem treballat parlant amb totes les formacions que ens van presentar a les eleccions per aconseguir un gran pacte de poble, un pacte que inclogui a tothom que sincerament vulgui treballar per mantenir la cohesió i el respecte enfront les persones i vulgui tenir actituds positives i seran sempre molt benvinguts. Amb humilitat, vull demanar-vos a tots els amarencs i amarenques suport i confiança en el nou equip de govern per poder dur a bon port per a tots vosaltres, tots els reptes del poble que se'ns presentin sempre a favor del poble. A la vida hi ha moltes contradiccions i ensurts. Que un ni ha volgut qui fossin directament ni els ha ocasionat. Però si ens trobem en algun cas d'aquests, serem valents, molt valents, i cercarem la millor manera de solucionar-ho. I si en algun cas ens equivoquem, utilitzarem la goma d'esborrar i sense avergonyir-nos ho farem i demanarem perdó. I si anem plegats, podrem fer que Mer pugui avançar i esdevingui un poble més pròsper i amb un futur molt millor per als nostres fills i nets. Des del govern, i ja des de demà mateix, ens posarem a treballar amb energia i a favor de tots vosaltres, entitats, associacions, vilatans, comerços i indústries, motor de la nostra economia. En aquest primer moment, el compromís l'agafem l'equip de CIU conjuntament amb l'equip d'Esquerra Republicana. Això, com molt bé diu avui la premsa, és un pas importantíssim. I de nou us diem, companys de ja, que teniu les portes obertes per incorporar-vos quan vulgueu. I per acabar,
Només vull afegir una idea de Gandhi que em faig meva amb aquestes paraules. Tu, jo, nosaltres, vosaltres, tots junts, podem ser el canvi que desitgem per veure un món millor. Gràcies a tots, visca Mer i visca Catalunya. Vull felicitar el senyor Albert, que en tot el poble no he sentit ningú que parlés malament.